Fumar serà cada dia més difícil. De moment ja no es podrà encendre un cigarret a bord dels avions si el vol dura menys de 90 minuts. Ho ha decretat el Consell de Ministres d'avui. Més endavant, la prohibició s'estendrà a llocs públics tancats, com estacions d'autobusos, trens, metros. També s'ha aprovat que en els paquets de tabac la llegenda que adverteix del perill per a la salut sigui més clara i dura. Actualment els avions de passatgers disposen de dues zones diferenciades, una per a fumadors i una altra per a no fumadors. A partir d'ara, en els vols nacionals que es facin en menys d'una hora i mitja, fumadors i no fumadors podran estar barrejats, però ningú no podrà encendre un cigarret. Aquesta prohibició l'ha aprovada avui el Consell de Ministres. Com sempre, aquest tema provoca passions entre els defensors o detractors dels drets dels qui fumen i dels qui pateixen el fum. Yo creo que también se tiene que respetar el derecho de los fumadores, el derecho que tenemos legítimamente los fumadores, sino que cambien los hábitos de la sociedad de consumo, ¿no? Ho trobo molt bé, encara que jo soc fumador, però ho trobo una cosa lògica de que al qui no li convé pues que no fumi, i per això dic el viatjant pues, que no es fumi. Muy buena. No hay ningún sitio en Inglaterra, en España, para no fumar, parece ser. Hemos preguntado en restaurantes, en hoteles, y siempre tenemos que estar con la gente que fuma. És una muy buena idea. El Consell també ha decidit que en els paquets de tabac on ara s'avisa que fumar perjudica seriosament la salut, les advertències seran molt més dures. En els etiquetats es podran llegir frases com fumar provoca càncer i malalties cardiovasculars, que en l'embaràs fa mal al futur fill o que perjudica a qui els envolten. L'esborrany del Reial Decret també preveia que en locals tancats d'estacions d'autobusos, metro, ferrocarril, ports i aeroports hi hauria d'haver zones clarament diferenciades per a fumadors i per a no fumadors. Es preveu que aquestes prohibicions s'aprovaran més endavant. Espanya ocupa el segon lloc de la Comunitat Europea i el quart del món en consum de tabac, però els fumadors cada vegada ho tenen més difícil per fumar en llocs públics.